els nens i nenes de l'escola Pau Casals són els millors lectors de la ciutat. Així ho han demostrat a la final de la Lliga dels Llibres d'aquest curs, on han encertat 10 preguntes sobre 10 llibres diferents. El pòdium de lectors es completa amb els estudiants de les escoles Montserratina i Goar. És que com a experiència ja de l'any passat aquest any ha sigut impressionant el nivell dels nanos, la... com s'han volcat els mestres amb aquest projecte que de veritat moltes gràcies a tots els mestres perquè han fet una feinada increïble i els nens, bueno, és que ha sigut un nivell impressionant. O sigui, no hi ha nen que no hi hagi llegit mínim dos llibres. La gran majoria els ha llegit tots. És un projecte, un programa que fem amb les escoles de Viladecans i que l'objectiu és promoure la lectura entre els nens i nenes de la nostra ciutat. I la veritat és que el nivell és molt alt. Les tres escoles que han vingut finalistes ha sigut una final molt renyida, molt competitiva, i, i la veritat és que s'ha de felicitar tant els equips docents com, evidentment, aquests nens i nenes que, que repassen, que s'estudien, que llegeixen aquests llibres i que és una manera de fomentar el gust per la lectura a la nostra ciutat. L'activitat, en la que han participat 15 escoles, ha estat tot un èxit entre els nens i nenes. M'ha agradat molt perquè m'agrada llegir. Contestàvem preguntes, anàvem corrent per, per preguntar als companys. A mi m'agrada molt llegir, cada tarda llegeixo i aprenc coses noves. Aquesta edició de la Lliga dels Llibres finalitzarà amb una festa per tots els participants.